Avui parlarem de la lexicalització. Prové de lèxic, que és vocabulari. O sigui que a una paraula, afegint-li un prefix, pot tornar-se una paraula ordinària, comuna. En castellà de chico podríem tindre chiquito i chiquitito, però en el diccionari no els trobareu. Hauríeu de buscar chico. En canvi, en valencià, a partir de xic, tenim xiquet i xicotet. Però aquestes dues paraules sí que podeu trobar-les al diccionari. El diminutiu de xic, que és persona del gènere masculí, o una cosa xicoteta, igual que en castellà chico, tenim per exemple documentat el fill xiquet, o sigui el fill xicotet. Però sigui en aquella època, en aquest diminutiu feu que xiquet se lexicalitzara i adquirira el significat d'infant. En canvi, xicotet no es lexicalitza fins vora 1800. O sigui que afegint-li et, per a poder diferenciar-se de xiquet, li afegirem també l'infix ot, xicotet. Llavors, xicotet es lexicalitzà i adquirí el significat ordinari que en aquell moment ocupava petit. I petit desaparegué del vocabulari comú valencià en detriment de xicotet. Esta és la raó per la qual no apareix documentat abans de finals de 1700. Petit ja ho trobem documentat des del segle XIII. Sant Vicent Ferrer, al segle d'or valencià, també l'utilitza. I ha donat expressions fossilitzades avui dia com nanopetano, molt utilitzat a l'Horta de València. En coneixes d'altres paraules lexicalitzades? Au, cacau!